Us presentem la nova web corporativa del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. Com podeu comprovar, hem fet un canvi total del portal apostant per un disseny més clar, net i minimalista. La web és responsiva i s'adapta als diferents dispositius, així que es pot visualitzar sense problemes tant a mòbils com a tauletes. A la plana inicial es troba destacat el cercador de gestors. Aquí, els ciutadans poden buscar un professional segons la seva localització o especialitat. Com a novetat, permet realitzar la cerca pel tipus de gestió i veure els resultats en un mapa. Un dels aspectes més importants és que hem intentat diferenciar clarament la informació als diferents perfils que accedeixen a la web. En aquest cas, els ciutadans, els futurs gestors i els col·legiats. A la part superior teniu disponible el menú que també hem simplificat per fer més fàcil la navegació. A l'apartat Col·legi teniu disponible informació sobre la corporació. A Ciutadans es pot trobar informació sobre la professió o els serveis que realitzen a les gestories. A l'apartat Futurs gestors, destinat als aspirants, hi ha informació sobre l'accés a la professió i la col·legiació. Des d'aquí podeu accedir a les notícies, els esdeveniments, l'actualitat corporativa i les publicacions del col·legi. També està disponible la finestreta única i la informació de transparència. Per accedir a la vostra àrea privada ho podeu fer des de l'apartat superior o des del botó Gestors administratius de la plana inicial.